Què tal? Comencem una setmana d'eleccions al País Basc, on tot sembla indicar que qui tindrà la clau serà el Partit Socialista, com era d'esperar. A Catalunya, qui podria decidir són els partits petits, però encara no se sap, evidentment, si tindran representació. És el cas de l'Hora, de Clara Ponsatí i Jordi Graupera, que ha aconseguit noms per les seves llistes, com per exemple el de Roger Mas. Per la seva banda, també es podrà presentar Sílvia Orriols amb Aliança Catalana perquè ha aconseguit també els avals necessaris. Ho farà, curiosament, amb el mateix eslògan que Vox: Salvem Catalunya. Mentrestant, Esquerra passa a l'atac amb propostes de referèndum i finançament singular i amb un Pere Aragonès que se'n va al Senat a defensar l'amnistia. Per la seva banda, Junts mostra múscul a la Catalunya Nord per intentar recuperar el lideratge independentista. Mentrestant, Israel retira les tropes del sud de la Franja de Gaza en el si d'una guerra que ja ha causat 33.000 morts i 75.000 ferits. En bàsquet, els Memphis Grizzlies van retirar el número 33, la camiseta de Marc Gasol, davant de 5.000 aficionats. El de Sant Boi va ser escollit millor defensor de la NBA el 2013 i també va poder ser campió d'aquesta lliga el 2019. A la Lliga ACB, quin clàssic es va viure ahir a la tarda. Barça 85, Real Madrid 79, amb un Nikola Provítola immens que va anotar 25 punts i va repartir 5 assistències. En futbol, diada important per l'Atlètic de Bilbao, que es va proclamar el cap de setmana campió de la Copa del Rei 40 anys després. Avui, que és Sant Joan d'Organyà i Santa Macària, felicitats i per molts anys si celebres aniversari. Pel que fa al temps, la pols sahariana s'anirà retirant, hi haurà davallada de les temperatures de cara a la nit i demà i possibilitat d'algunes pluges també de cara al vespre i demà. Això és tot per ara. Gràcies per la vostra atenció i que passeu un molt bon dia.